Europa. Oh, Europa. Oh, moon de mel. Sílvia Plath. Per què en dispares? El cor, la calç, la crua ganiveta, no l'estella, ni l'ars, només la geometria de l'aigua congelada i la cisterna de la nit. I l'ull que mira com transpira la bala, els seus fluïts, l'ombra humana que l'embolcalla, la terra de la casa de terra, les estovalles de fil, el gerro i les flors, les mans nues, els precs vora la rasa, els acis de l'ànima entre les runes i el no-res. Per què en dispares, germà? Per què permets que el meu cos s'inunde de peixos, la febre i la por i la fràgil estepa, les messes dels incendis, els vents humils abandonats vora el camí, els fruits de la quietud i la ferralla blava. Saps on seré demà? Disrosada de l'aire.